granet d'anís, un ram de flors de tots colors. Així és el nostre cabaret. La nostra feina és això, és perforar, simplement. És perforar. És la nostra feina, dia rere dia rere dia. Ens hem posat a perforar, d'acord? I estàvem perforant, i estàvem a 14,85 metres de profunditat perforant, i estàvem perforant... I de cop volta, fresca! I vam quedar totalment encallats. Totalment encallats. Comencen a passar les hores, comencen a passar els dies. Ja no puc sortir d'aquí, què serà de mi? Yo soy rebelde porque el mundo me ha hecho así. No puc sortir. Pedres, cabal.